reflexió, és una reflexió, és una cosa molt rara, no? I és molt interessant, això. I les dones, totes, quan arribeu als climatèrics, com se diu, això, com ho diu? A la menopausa. A la menopausa, doncs us venen les osteoporosis. Osteoporosis, sí. I exacte, i mil coses més, i ens surten becs de lloro per aquí, i coses rares, i hi ha uns que els creixen massa, altres se'ls desfan, solden, etcètera, passen coses raríssimes. El Joan Parés m'ho deia, diu, no et posis nerviós que tinguis això, si, a lo millor si canvies de vida, de mentalitat i d'esperit, a lo millor l'os també fa una cosa rara i canvia també, i una cosa que estava soldada és de solda, i el que passa és que la gent té una vida molt rígida, una vida psicològica rígida, i llavors també se li rigidifica l'os. Els cossos reflecteixen molt. Si tingués glossolàbia, els ossos serien de goma. Podia transformar-se en elefant, i una estona de tiburó, i així. Com fan els dents. Exacte. No, sí, els dents ho fan una mica. Però no va de broma que aquí queda allò que has tocat tu allà fora, que són els miracles físics. Segurament tenim moltes més poders que els que els fem servir. Moltes possibilitats. És dir, el cos humà i la matèria se'n poden fer coses raríssimes, el que passa és que estan molt encarcarats. O sigui, estem molt lluny de la glossolàlia, de la llibertat d'esperit. I llavors el cos es rigidifica. I la matèria física i el món. És que tot està interrelacionat, no es pot explicar. Sí, sí. Jo estic molt convençut d'això i ho practico en petites dosis perquè estic submergit en una societat que és molt rígida. Llavors jo no sé fer coses salts grossos, oi? Perquè no puc, perquè a més no en sé, estic atrapat en aquesta societat. Però petites coses, he fet proves i m'ha sortit sempre molt bé. Jo he tingut dues o tres malalties grosses que em deien que eren incurables i després he seguit vivint la mar de bé. Escolta, jo he tingut cervicals, lumbars, he estat un any de baixa per culpa d'això que no em podia ni posar dret. La mar de bé. És a dir, la malaltia em sorprèn, perquè va d'edat, perquè he fet moltes tonteries i no he tingut en compte com m'hi fa cada roc. Doncs després aquest avís t'obliga a tu a pensar d'una altra manera, a viure d'una altra manera i a ser d'una altra manera. I automàticament es va corregir d'una altra manera, el físic es torna a corregir. I això és tot de curacions, això. A l'Orient, a l'Índia, diuen tots els santons aquests de l'Índia, si no curen el seu cos, no són santons. I tenen raó. No els consideren sants, si al mateix temps no són metges, com a mínim de si mateixos. No, i quan es parla de purificació, d'ascès i tapes, es parla no sols del cos, sinó es parla de les cendres mentals també. De les cendres? Mental, el sentit de purificar... Els pòsits. Exacte, els pòsits sí. Que es van creant a tot nivell. Sí, sí. I que no... Les tapes és el procés del foc, va lligat amb el foc. Exacte. I hi ha la simbologia de cremar tot allò que d'alguna manera crea pòsit. Que hi ha pòsit negatiu, que t'encara cara. Fixa't tu, el de les botes i el vinou i tot això, també hi ha... O sigui, és una miqueta paral·lel al que estem dient ara, perquè no hi ha cap mena de coneixement que pugui entrar en estructures velles o les trenca i de vegades o s'esberla o no hi ha manera. Jo en aquest sentit faria una crida molt forta aquí a propòsit d'això a una cosa que aparentment s'escriuria fer tonteries. Fer tonteries és la forma popular de la glossolàlia. I tots pensem tonteries. I tots desitgem fer tonteries. I no ens les provarem mai. Una tonteria que li he dit. No, per això és la versió d'aquí o...? No, jo crec que és l'original. Sí? Ah, és la... Crec que és l'original, sí. Condicionaments culturals. Sí, sí, de tota mena. És a dir, molt bé. Això materialment la gent no entenia com parlar un idioma diferent del teu. Entens? El de la llengua és parlar en anglès sense saber anglès. Sí, o que l'altre entengués el que tu vols dir. Això mateix. Però això no és més que una visió restringida de la llengua. Perquè no és només l'anglès,
És qualsevol cosa. Per exemple, aquí, quan ens veiem, ens donem un petó, no? Però quan a la Xina es toca el nas. Bueno, doncs molt bé. Exacte, doncs imagina que jo ara de repente em toco el nas, entens? I tu dius, aquest que ens ha tocat el bolet. Ara sí que diria. Llavors resulta que una persona té expressió així lliure, completa, i no només de paraula, també de fets, eh? Temps d'usos diferents i pràctics, allò que vam dir aquella vegada, que aquella terrissa i trencar-la així davant del poble, te'n recordes o no? Allò és de llengües. Entens? L'usolària vol dir que el que tu t'expressaries de manera totalment directa, sense coacció de cap classe, normalment la cultura, la societat t'ho reprimeix i només t'obliga a expressar-te d'unes maneres determinades. Entens? És dir, és alliberar la capacitat expressiva, del tot. I llavors també, és clar, això no vol dir necessàriament que tu estiguis totalment difusa. Pot ser, per exemple, que tu tinguis la teva cultura, per tant, la teva cosmovisió, però, per exemple, doncs entres en contacte amb la cosmovisió dels gitanos i com que tu estàs desenganxat de la teva per la glossolàlia, tu entens molt bé aquella i en un moment determinat després es veu molta facilitat. Entens? Perquè només pots entendre aquella si estàs desenganxat de la teva. No que no la tinguis, que estiguis desenganxat, com allò que dèiem dels ossos. No que no tinguis ossos, sinó que estiguin flexibles a l'aire de l'esperit. Ho enteneu què vull dir? És a dir, és una tonteria voler prescindir de les estructures. El que no s'ha de fer no és prescindir-ne, però que no t'esclavitzin, sinó que l'esperit les impregni. I aleshores, doncs, que tinguis capacitat l'esperit de migrar d'unes estructures molt fixades amb unes altres. I poder tenir relativitzades dos o tres o quatre o cinc, el que sigui, no? O fer-ne una de nova de totes elles, o el que sigui. És el tema també del diàleg intercultural de l'Empàrica. El tema del diàleg intercultural de l'Empàrica va per aquí. I toca aquesta tecla també. Ell diu que és molt difícil, quasi ben impossible, que una persona submergida en una cultura entengui una altra d'una altra cultura. I el diàleg és un diàleg bastant fort. Encara diu més, que no pots entendre la teva. Sí. Del tot. Sí, perquè si no tens una altra. Perquè no la compares perquè amb una altra. Perquè no et prens la distància suficient. Sí, sí. Ell diu això, bueno. És a dir, tota aquesta temàtica va aquí, Ingrid. Sí, sí. I aleshores això, els nens petits, com que encara no han entrat, estan entrant perquè els alumnes el van fer entrar. Nen no es diu mesa, es diu taula. Nen no es diu tal, nen no es fa això, el ganivet és per, no és per jugar. Això és claríssim, per exemple, entre nens de diferents pobles que sí. Ho hem donat es troben sí, sí. En qualsevol lloc. Això passa molt bé. Estan jugant. A la platja, això es veu molt bé, a la platja amb els pobles. Però primer els nanos, escolta, primer els nanos tu veus que venen a la platja, no? I veuen venir un nano. Se'l queda mirant i es paren tots dos, un davant de l'altre, una estona i igual que els tuàrecs, igual que els tuàrecs del desert. De dalt a baix, de baix a dalt, això no ho fem pas nosaltres, però els tios i es donen la volta, sí. Només falta que sorollin, sí, perquè sí, això fa les gossos. Tornen a marxar una miqueta, tornen i al final això és allò que deia, de la cosa d'atrofiament d'expressió cultural, és genial. De tot el que és tacte, olor, tota aquella quantitat de coses que vull dir, queden com marginades de la possible relació de llenguatge. I després tant se fa que sigui un nen anglès o que un nen català o que un nen castellà, són se nens. S'entenen ràpidament, però molt ràpid a la dir-se. Sí. Però esclar, els nens com que encara no han perdut aquesta capacitat de multidimensional, diguem, d'expressió, doncs fan moltes coses que en diem estirabots, que en diem tonteries, que en diem extravagàncies, nen marxa, marxa, que enrere, anem parlant de coses serioses, tu marxa, vés a jugar, vés a jugar. Ella, o no parlem que hi ha roba estesa. Exacte. Això m'ho deien a fer. Sí. No? Pues jo volia dir que tots nosaltres això ho hem reprimit, però ho tenim dintre. Eh? I jo no sé si us passa a vosaltres, jo com que ho tinc poc reprimit. Ho tinc reprimit però poc. Doncs m'està sortint de sortir contínuament i em passo cada puro terrible. No? I una de les raons del meu desastre polític, saps, és que amb les reunions, en les coses que es reunien aquests senyors importants, a mi se m'escapa, tenia de fer unes frenades. Entens? Però terrible, de vegades ja ho tenia dit. Oi? I bueno, pots imaginar el que passava allò. Això em passa contínuament. Però això, és clar, una esglossolàlia totalment lliure, et maten. Et maten o et tanquen en un manicomi. Per això mateix que conservar la frescor i ser cert, o sigui, saber que allò tan extraordinari no és per tothom. Jo això ho trobo... Si no tirar les perles als porcs. Això és absolutament necessari, sí, sí. També, perquè... Sí, saber jugar. Jo diria que és per tothom, però que hi ha moments. Que hi ha moments que no s'entenen les coses, hi ha moments que es poden fer.
I llavors vindrà tot el que vindrà. Ara vindrà allò que diu, si no es pot entendre, calleu. Entens? Ara vindrà la regulació. Entens? I que únicament això es pot arribar a entendre en, moment, en àmbits molt durs mitjançant l'amor com a vehicle. Va, una altra cosa que ve ara, la caritat. Per damunt de tot això. Sí, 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 sí. Molt bé, anem trepitjant el terreny exacte. Quin versículo estem? Ara estem, capítol 12, i ara comencem el 27. Llegim-lo perquè aquest tros no és més que una conclusió del que hem llegit. Eh? Vosaltres, doncs, sou el cos del Crist i part dels seus membres. I així dins l'Església no hi ha, n'hi ha, que Déu ha constituït primerament, fixeu-vos, aquest aquí tema... Aquí ja, ja és interpolació de... Sí, sí. Primer hi ha... Exacte, ja hi ha la jerarquia. Jerarquia. Primerament apòstols, segonament profetes, en tercer lloc mestres, després els que tenen poder de fer miracles, després els que tenen gràcies d'obrar guaricions, d'ajudar, de governar, de parlar diverses llengües. Fixeu-vos que aquí hi ha coses que es podien atribuir no a dons, sinó a serveis, serveis estructurals, diguem-ne, no? Però és que una idea molt hebrea i molt, molt espiritual, molt maca, és que tots els serveis haurien de ser dons. És a dir, el rei d'Israel era profeta-rei. No era rei, era profeta, rei ungit per l'Esperit de Déu. I si no ho era, malament rei. O sigui que tots els dons haurien d'estar al servei. Sí, i tots els serveis haurien de tenir esperit dintre. Que no hi hagués cap que fos burocràtic. Merament burocràtic. Tot el carisma és un do. Sí, carisma i do és sinònim aquí. Però, és a dir, que els dons fossin un servei, però que els serveis també fossin esperit. Tens o no? Que hi ha gent que fa el servei mecànicament. I a l'Església s'ha mecanitzat molt, el servei s'ha burocratitzat. Ja no parlem en països com els països de l'Est, que s'ha vist claríssim, i aquí també està passant. La Marita avui venint m'explicava unes coses precioses de la, al revés, que no es burocratitzava, una cosa que m'ha encantat, oi? De la, del Departament de... Del Benestar Social. Estan fent una feina una sèrie de senyores, de persones, que estan usant de la col·laboració de voluntariat de molta gent per acollir nanos d'abandonat i coses d'aquestes a casa seva, etc. Però això d'això la Generalitat ho vetlla, però promou que la gent ho faci per voluntariat. El que passa és que la Generalitat dona infraestructura, dona diners... O sigui, dona... en lloc de posar els nens en cases de nens, doncs, descarriats, i que és, està demostrat que és un autèntic problema, perquè s'acumulen tots els problemes, el que fan és intentar-los decorar en llars... Buscant famílies que acullin la meva casa. Sí, o sigui, de dir, a veure, quines famílies estarien disposades en un moment de necessitat a acollir un nen amb unes característiques... Això és una col·laboració entre l'estructura i l'esperit. I això és molt sa. Això és, per una comunitat humana és molt sa. I realment, jo ho trobo. No, és com això dels vells. Recordo que ha votat Convergència, eh? Sí, sí, sí. Jo crec que abans d'entrar en el tema de l'amor hauríem de aprofundir més el tema de la llibertat aquí, eh? Sí, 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 sí. Acabem amb frasetes, aquestes abans del 13, abans del 13, eh? Sí. Diu, els que tenen gràcies d'obrar guaricions, d'ajudar, de governar, de parlar diverses llengües. Fixa't que ha posat l'últim de totes les diverses llengües, ho has pensat o no? És a dir, de tota la llista, eh? Primerament tal, i l'últim, el de llengües. Fixa't. Per ventura són tots apòstols, o tots profetes, o tots doctors, tenen tot el poder de fer miracles, o tenen totes les gràcies de connexions, o tots parlen llengües, o tots les interpreten, s'havia oblidat de l'interpretar, aquí no. Aspireu, però, a les gràcies més grans, veieu? Fixeu-vos, l'escalafó, la llei de Peter. Oh, pitjor després, ja veuràs al final. Sí, sí. Al final pot ve la bomba. Sí, sí, però encara no. Bueno, aquí volies aprofundir una mica més això, tu veus, eh? La bomba del 37 del 14. Sí, però, sí. Ja fa rato que... Sí, sí. Dormíem ahir sentat escandalitzat des d'ahir. Ja arriba. No, a veure, l'esplic. Ordenem tot el que aquí s'està dient, perquè és que hi ha un aspecte que diu, si l'orella vol fer d'ull, ara... És com aquell que diu, a mi si no em fan diputat, doncs no sóc de Convergència. Ah, això mateix. Si no, molt bo, això, molt bo! Si no em fan bisbe, botifarra per l'Església, no? Sí, sí, home, que això es fa molt. Però tu plantejar al revés. Tu plantejar des del poder i li dius, si tu no vols ser diputat, fora d'aquí. Tu vas per... El partit. Per fregar carrers. Bueno. Però anem als carismes, que a mi m'interessa molt el tema de la llibertat i
l'esclavitud. L'esclavitud a les lleis de la naturalesa. O sigui, l'ull, la seva llibertat és acceptar el seu carisma de mirar. I la llibertat de l'orella és acceptar el seu carisma d'escoltar. I llavors ja he posat els dos exemples del bisbe i del diputat per entendre que això és amb tot el cos, el cos del partit o el cos de l'Església. Jo diria que no és. Jo diria que requereix. O sigui, la seva llibertat requereix acceptar el seu que sigui. No? El seu carisma. El seu carisma. La seva funció. Requereix, però no és suficient. És necessari això, però no és suficient. Necessita una cosa més encara que això. Que és l'estructura. Que és cantar, això. Cantar. Cantar vull dir crear, fer coses maques, crear, sorprendre, inclús amb Déu, barallar-se amb Déu... Sempre em sembla que exercitar el carisma és creatiu. És que passa que la paraula acceptar és massa... M'he descuidat un dels cinc punts dels d'allò, virtuts teologals, sí. Que és la creativitat. Ah, doncs això, sí, la llibertat, sí. La creativitat, la sorpresa, l'enigma... O sigui, escoltant, sí. És, hi ha generatiu. Si tu escoltes, hi ha generatiu. Si tu mires, ja és generatiu. O sigui, però el que em sembla que és important és, no és com si no hi ha un problema greu, que és el de Prometeu, que jo el veig des de... Prometeu és la negació de tot de l'Evangeli i de la... Ja m'he adonat que sempre tenim una visió de Prometeu, em sembla, a les antípodes, tots dos. Ja ho veurem. Però tractem el que és un tema per mi important i és el tema que dius tu de la llibertat. No, però és que lliga. Què fa Prometeu? Vol robar el foc dels déus. Què és? Vol la immortalitat, però que no li vingui de l'esperit. El vol manipular ell i a través d'ell. No vol... Aquesta segona part, aquesta, això que s'ha afegit, no sé Hombre, si és cert. I què li passa, pobre? El càstig de Déu. Ell vol fugir, per a mi. Ell roba el foc del seu. Ell vol fugir vol la vida eterna. D'absolut domini per part d'aquest espai. Sí, senyor, aquí està. Jo dic, i aleshores, jo dic ell el carisma. Vol col·laborar. No. I vol robar d'aquest espai. Per als homes. No per a sí, ell. Sí, per sí. Als homes. Sí, sí. No oblidis mai sí. Una part d'aquesta... I què vols? I què vols? El que jo vaig intentar amb Tabertet, també, però també vaig insultar les caldades. És que vull que no em fadi, però no em cau. No saps si em fades o no fades. No, això també sorprèn. Vol sobrepassar les lleis de la naturalesa. L'ull vol fer, tot vol fer d'ull, o l'altre vol fer de bisbe, o sigui... Prometeu vol dominar la naturalesa. Bueno, jo, mireu, jo he posat aquest esquema aquí. No l'accepta i la vol dominar. He posat aquest esquema aquí. Què? Escolta. He posat aquest esquema aquí i els déus estan aquí, els déus. Mm-hmm. El Prometeu està aquí. És el subjecte. Sí. I aquí estan els fenòmens. No confondre objectes i fenòmens. Els fenòmens és tot això. Què són els objectes? Els objectes són els mamífers. Els gratacels. Aquí hi ha un mamífer per aquí. Els homes. Un subjecte és Prometeu. Exacte. La Pilar. Exacte. I tots els altres. Dir, una. Aquí hi ha estrelles o no? Objectes. Però les estrelles hi són. En el qual tu ets coses. Singular, ets subjecte. Sí, però les estrelles no les tinc aquí en un moment. I quan les tinc al davant no sé si són estrelles, tinc uns puntets allà. No. Que fan així, pim. És a dir, els fenòmens és el que apareix. I els objectes és el que és. Entens? Les estrelles són. En aquest moment no t'apareixen perquè no les veus enlloc. Per tant, aquí no hi estan, però aquí sí. Ara estan aquí, però aquí no. Ara, si tu surts a fora i veus estrelles, el que veus no són estrelles, tu veus unes cosetes que fan xup-xup-xup i suposes que són estrelles. Per tant, una cosa són les estrelles, l'altra cosa que tu veus, encara que estiguis mirant les estrelles. Entens? Si el que tu veus és l'aparença. I l'objecte és el que és. D'acord o no? A més, tot això pot ser més abstracte o més concret, que aquí ja no m'hi fico en aquest tema. El deixo, de moment, per no complicar. Aleshores dic, aquí pot passar dues coses, bueno, pot passar moltes coses, però una de les coses que pot passar
és que hi hagi la baralla aquella que estudia avui civisme i no sé quantes. I això pertany a la relació entre els objectes i els fenòmens. Un vol ser orella, l'altre vol ser peu, el que és peu vol ser orella, el que vol ser pell no sé quantos, i un té enveja de l'altre, i diu que hi ha unes gradacions, per exemple, unes jerarquies, i que per tant aspireu al carisma, i llavors també venen els cops de colze i totes les baralles aquestes. I tu dius, acceptar el que tu ets. Entens? Si tu tens, per exemple, una situació, que és el que aquí Sant Pau diu l'acceptació dels estats, que no és de Sant Pau, però deixem-ho córrer. Doncs, és a dir, cadascú que no es mogui, el que és esclau que segueixi esclau, el que és senyor que segueixi senyor, el que està segueixi, el que és dona és dona, el que és home és home, el que és jueu és jueu, el que és grec grec, entens? Què vol dir el que jo soc? El que, jo soc. El que en el món de la vida corrent estàs tu situat per ser allò. O incluït tot, les teves capacitats, la teva herència, la teva educació, la carrera que has fet, jo què sé, mil coses, que és el que definiria el teu carisma. Els teus límits. No, ai, és el carisma el que defineix el que jo sóc. Bueno. El que jo vaig fent és el que em va fer sent. Bueno, molt bé, doncs el carisma, però el carisma d'on et baixa? Et baixa. Tu decides carisma de curacions, doncs perquè tens en les teves genes doncs una capacitat de curar. Sempre que curi. Exacte, exacte, però encara més raó de dependència del fenomen. Ara acabes de dir una cosa que va, puf, de quedar aquí. Sí. Doncs sí, sí, sí. Bueno, però vull dir-te que, si de cas, i per no barallar-nos, doncs el carisma ve de la relació entre això i això. El que tinguis un carisma i no un altre. Bueno, molt bé. Però a més hi ha una altra baralla, que és això i això, que és la baralla de Prometeu amb els déus. Entens? Que volia robar un tros de divinitat. És a dir, hi ha una relació harmònica o barallosa entre això i això, i una relació harmònica o barallosa entre això i això. Si els déus són tan forts que elimina la llibertat humana, jo crec que està molt bé barallar-se amb els déus. Si els fenòmens són tan absorbents que elimina la llibertat humana, si tu per fer d'orella no pots fer de tu, doncs baralla't amb les orelles. Entens o no que ho dic? Que tu pots fer de tu, acceptant que ets orella, estàs d'acord això amb això? I on vols anar amb això? Res, doncs estic descrivint que en segons quines situacions hi ha baralla i en segons quina situació hi ha harmonia. I a més hi ha dues classes de baralles i dues classes d'harmonies. Però jo diria que el proper capítol es resol molt en aquest aspecte de l'acceptació. Vull dir, només pot ser una orella sorprenent. A veure, sí. Si a més d'acceptar l'orella, estimes una teva orella tal com és, perquè no en tens cap de recanvi. O sigui, a més l'estimes... Això el que passa és que amb la paraula acceptar ja incluïa la paraula estimar. Ah. Però bueno, és igual, sí, sí. Però no d'una manera conformista. Però no n'hi ha prou encara, encara torno a dir que no n'hi ha prou. Amb una manera conformista. Sí. Si no, sí. Que aquesta, aquest amor d'aquesta acceptació més la reflexió sobre aquest amor, poden fer transformar aquesta orella, si no només l'estàs mantenint, però no la transformes. Sí. Jo diria que és una mica va per aquí. El que passa que agafant aquest exemple, em sembla que tenim vocació de ser orella, però més i més ull i més nas, que no puguem només desenvolupar una part de nosaltres. No, ja quan diem orella, és que ara estem fent... És que orella no és una part. Un terme... Sí, però si això és perillós, perquè gràcies a aquesta interpretació, llavors dona tu, ets peu, i per tant ja no miraria per tu. És el que deia ell de l'interpretació mecanicista, en el moment en què, això s'estructura compartimentat, llavors ja hem perdut el símbol del terme. I si s'ha jerarquitzat encara més, perquè el que es pensa que el peu és menys important que el cervell està aquí. Ja està pifiat. Són diferents però no supeditats. És a dir, és curiós que inclús biològicament només una cosa es considera supeditada, és a dir, el signe que una cosa està supeditada és que gemega. És a dir, quan en el cos humà hi ha un dolor, és perquè aquella cosa està supeditada per una altra. I si, per exemple, diuen, home, és que els pobres peus sempre han de suportar el pes de tot el cos, és igual, és exactament per això estan, els encanta suportar, i és una espècie de repte que tenen. Ara, quan tu tens o unes males sabates, o que camines excessivament, entens, el cap decideix que camina massa, entens, i el peu no està per caminar tant, llavors el peu comença a fer mal. Llavors és quan està oprimit. O sigui, pel fet de ser peu, mai està oprimit el peu.
no hi ha parts innobles, això vol dir també aquest esquema, no hi ha parts indignes, no, tot és digníssim en el cos humà, que és el que li feia riure amb ella, no? Perquè de fet reconeix que n'hi ha d'indignes, oi? Sí. Doncs en el cos humà està tan ben fet que ningú protesta de que a mi m'ha tocat ser cèl·lula epitelial i no puc ser neurona, quan les que manen són les neurones. Ah, ara faré una manifestació en contra de les neurones. No hi és aquest fet no passa. I a pesar de tot, hi ha unes diferències terribles, d'unes coses a les altres. És a dir, les cèl·lules tenen unes funcions molt diferents unes de les altres, i podrien haver-hi enveges i coses, i no n'hi ha d'enveges. No n'hi ha, només n'hi ha quan una abusa de coses d'aquestes, quan una part abusa de les altres. Però el conjunt, correntment, està ben muntat i no hi ha cap disharmonia en aquest sentit. Però també, per exemple, és curiós, Alexis Carrel, que és un premi Nobel de Biologia, va fer demostracions d'agafar cèl·lules d'un lloc i implantar-les en un altre. I les cèl·lules s'adapten. És a dir, que en comptes de fer d'orella faria de peu, allò que deies tu, no? De canviar de cosa, no? És a dir, com que cada cèl·lula té el programa de tot el cos, quan està circunscrita amb una funció, amb un carisma, diguem, no? O amb un servei, el que vulgueu, doncs agafa només, es fa servir una part d'aquest programa, però té totes les altres potencialment a punt. I quan es canvia de lloc, fa l'altre. I de vegades s'ha estudiat que s'ha vist que quan hi ha certes malalties, o per exemple quan jo feia vaga de fam, hi ha unes cèl·lules que migren d'un lloc a un altre per suplir problemes, és a dir, que canvien de feina. Ja espontàniament i tot, algunes d'elles són mòbils, poden canviar de feina. És a dir, que hi ha aquesta mobilitat que dius tu, també té sentit dintre d'una comunitat que una persona opti a dos o tres carismes o que durant una temporada en faci una altra temporada en faci una altra. És a dir, tot això, tot és possible. I les baralles que tenen per aquí, doncs són baralles que són una pena, perquè tenia de ser molt flexible això, no? Però una cosa és la identificació del jo amb el carisma, que és una llauna, que és una cosa que no hauria de passar. I llavors, quan jo tinc un i tinc enveja de l'altre, el jo va de cul. I una altra cosa és la reorganització dels carismes, segons convingui, tenint el jo llibertat, estant separat. I perquè estigui separat el jo del carisma, el jo ha de tenir llibertat. I llibertat vol dir que, acceptant el carisma i estimant la feina, a més hi posi gràcia, hi posi creativitat, aquella que posaves tu un dels teus no sé quantes, les teves categories, no? I posi sorpresa, i posi inclús, la paraula exacta és enigma, és a dir, posi problema. És a dir, cada persona és un problema per tothom, però cada que ho és. Misteri. Exacte, misteri. Molt bé, m'encanta molt això. Però això, com que jo tinc la puteria de posar rodó, i en canvi, al posar quatre punts, la gent no sap prou formalisme, no sap prou teoria de formalismes, però quan es posen quatre punts aquí no hi ha una rodona. Aquí el que hi ha és un quadrat així. Si poso quatre punts hi ha un quadrat, perquè una rodona són infinits punts, no són quatre, ja tornem a l'infinit. I per tant, només va sent rodona a mesura que poso coses per aquí al mig. Enteneu? I coses que són tan importants com aquesta, perquè cap punt d'aquestos és privilegiat. Aleshores, quan jo parlo de subjecte o parlo de fenomen, no parlo de subjecte, parlo de moltes coses que en aquest punt és subjecte, però que aquí ja va sent una altra cosa, i cap aquí també, no? Llavors, el subjecte cap aquí es va fent carisma, i el carisma cap aquí es va fent fenomen. I el fenomen cap aquí es va fent servei, i el servei cap aquí es va fent objecte o estructura. Enteneu? I així va variant això, és una cosa que va contínuament canviant. I aleshores, el subjecte té una àrea bastant ampla seva, que és pròpia seva, i és l'àrea de l'enigma. I aquí no hi ha carismes, aquí no n'hi ha de carismes ja. Els carismes estan cap aquí. És a dir, jo sóc orella cap aquí, però cap aquí no sóc orella, sóc jo, que no és una altra història. I sóc jo vol dir una cosa totalment innominable. És a dir, no sabem què és jo, perquè és una sorpresa permanent, és una font de creativitat. I per tant, una cosa imprevisible completament, que és tot el contrari de l'objecte, que és el previsible. L'ho dic de minat. Una cadira no és una sabata. Això és claríssim. I en canvi no puc dir que ell no sóc jo, perquè potser sí o potser no. Potser ens estimem tant que serem dues ànimes gemeles que diuen, oi, bessones, i anem tot el dia de verset. De riguis, tu no riguis. És a dir, d'aquí no es pot dir res. I d'aquí es pot dir tot. I això no són coses.
Això és una construcció mental meva basada en la realitat, eh? Aquí, doncs, el Plató posa que són abstractes i l'Aristòtil diu que és una cosa amb fonament en la realitat. Evidentment que una cadira, algun fonament real hi ha per dir cadira, i un fonament real per dir sabata. No sé si m'enteneu. Però no deixa de ser una cosa que jo me la faig perquè em convé dir-ho així, perquè el nen ja ho trastoca, el nen ho converteix tot en fenomen, ho manté més fenomènic, entens? I llavors juga de mil maneres, això que jo et dic cadira. I ell ho fa servir per altres coses, etc. No? D'acord? Aquí dalt, què fiques aquesta... Bueno, aquí, com que això és oriental, els occidentals hi arriben posant-se de puntetes, entens? És a dir, hi arriben molt malament. És a dir, no estan còmodes aquí. És a dir, han fet una soldadura només. No és un cercle tot sencer, sinó que era una recta, i fent molt esforç, que es fa suar, el senyor fa unes cares pobres, doncs vas fent així, i al final dius, bueno, això junta, però són dues coses que han vingut amb mètodes totalment diferents, d'una banda i de l'altra, i esclar, costen de juntar. Entens? Però mirat des d'Orient és al revés exactament, aquí és una cosa única completament i el que li costa juntar és per aquí. Entens? No, jo no feia cap cara, eh? No? Bueno. Estava pensant-lo. Però jo, per exemple, quan estudiava teologia, vaig presentar-me al professor de teologia de dogmàtica i li vaig dir, escolti, demostri'm vostè la diferència que hi ha entre el ser i Déu. Perquè vostè diu que el ser és u, verb, bo, les absoluts del ser, u, verb, bo i vell, si vols. I Déu, hi ha un que és u, imagina un Déu, que és veritable, que és la bondat suprema, tot és igual. A veure, quina diferència hi ha entre una cosa i l'altra? Només que mirar cap aquí és el fonament òntic de les coses i mirant aquí és el fonament espiritual de les coses. Aquí són les vivències, aquí són les essències. I la vivència és l'in, el fer les coses des de dintre i les essències fer-les des de fora. Això és l'òntic, el ser és l'òntic i l'altre... I aquest és l'esperit, l'espiritual, les vivències, les essències. I és molt interessant això. I aleshores, doncs, l'Església o la comunitat cristiana o el que sigui, ha desenvolupat molt, diríem quasi bé tres quarts d'aquí, però molt centrats aquí, diguem-ne, i aleshores doncs, ha desenvolupat unes estructures de l'Església, molt ben fetes o molt mal fetes, el que sigui, i després uns fonaments, diguem-ne, teològics fondos, oi? Que és el Déu únic, l'Espírit únic i aquestes coses, no? I ja està. I ha deixat molt descuidat aquesta part d'aquí, que és la que estem insistint avui. Que fa que les estructures tinguin entranyes, que les essències tinguin vivències. I que tot sigui fet des de l'esperit. Sí, sí. Això és el que diu això, no? En canvi, nosaltres hem fet sacraments en comptes de fer sacralitat. Això que ha dit per aquí, que tu has llegit ràpid i jo he dit, ei, no, no ho he dit, no és que del baptisme, diu, un és el baptisme, tots estem fets amb un sol baptisme. Això ho és la propaganda del baptisme quan aquests corintis no tenien baptisme. Posat després. Bé, per tota manera, doncs, a mi em sembla que això és molt rodó, és a dir, que queda molt clar, tot plegat, molt situat, encara que avui parlem molt d'aquesta banda d'aquí. El fet és que parlàvem d'aquesta banda d'aquí i l'extrapolàvem una mica aquí, no sé qui ha estat el noi aquell, el Joan, que m'ha obligat a mi, quan ha parlat allò del bé i del mal, no? A tallar per aquí, a insistir en l'aspecte de subjecte, que aquí no en parla gaire, aquí, avui aquest tros que estem parlant, està parlant d'aquesta estona d'aquí, entens? Dels carismes que venen de l'esperit. Les persones individuals compten poc aquí, les persones individuals. És a dir, el que fa cadascú amb el carisma. Com les neurones deixen passar un corrent nerviós que entra per aquí, surt per aquí, però elles també hi posen la seva, per entre ells. Doncs el jo rep de l'esperit la força i l'esperit li insinua com han de ser aplicades aquestes forces en la vida concreta, no? I surten els carismes que venen de condicionaments i de moltes coses. Va. Doncs, entremig d'això, el jo hi té una cosa a dir. És que l'esperit arriba al jo. Sí. Jo s'ha de preocupar lliurement de fer l'altre. Exacte. Pel principi de llibertat d'administrar aquesta creativitat tira cap a l'estructura, no? Cap als fenòmens. Sí. I pel principi d'unitat i pel principi de l'amor sí, totalment. Va cap a... Totalment d'acord. O sigui, busques
Sempre has d'estar buscant aquest equilibri. Deixa'm apuntar, perquè són quatre coses que dius sempre, però jo soc molt despistat i no me les apunto. Va, digue-me-les, digue-me-les. Amor? Amor, per l'amor i la unitat vas cap amunt. Exacte, amor i per la creativitat i per la... Unitat, molt bé. Creativitat. I per la llibertat vas cap avall. De manera que si tu vols fer lliure, què fa l'home? Vol dominar els carismes. Molt bé, perfecte. I que vol dir vol prescindir de l'esperit. Molt bé, molt bé. Estem en una cultura de l'esperit tu, però no del seu esperit, eh? No, però trenca amb l'esperit de la natura. Sí, sí. Per això diu, les lleis de la naturalesa són dures. Ara has separat la teva religió. Les lleis de la natura. No les lleis de Déu, eh? Les lleis de la natura. És el mateix, per mi. Això en llatí és com ho deien, Deus sive natura. És a dir, Déu o la naturalesa, que era el mateix. A l'edat mitja era el mateix. I el Fortuny diu que els pagesos actualment també pensen així. És que avancem, eh? No actualment, tota la vida hem pensat. Sí, és que avancem molt. Sempre, però vull dir que encara pensen així. La civilització avança molt en trencar amb Déu, eh? Sóc molt agrària. Avancem molt, la civilització, trencar amb Déu. Avança molt, dius? Sí. Quin descans. Ara som més civilitzats. Què, entrem en el tema següent o no? En el 13? Marita, m'ha agradat molt una intervenció quan has fet sortir Trema l'amor. Llavors m'he dat compte que no és solament un tema de llibertat, sinó la unitat dels quatre. Ara sí que hem arribat amb una entesa del que estàvem dient un dia o l'altre. Per què poses la llibertat entre el subjecte i el fenomen? Perquè si una persona té el seu carisma i està tan satisfet del seu carisma, jo passa tot el dia, si és metge, fent de metge. Si ell busca el carisma de l'amor i la unitat en el cos, diu, bueno, ho faré de metge quan el cos ho necessiti. Sí. I si no, estaré en una actitud de reserva. Seré un metge boníssim i no faré mai de metge. Escolta'm, això ho entenc, però ell vol dir una altra cosa. Que està, i també és interessant, i potser jo també estigui d'acord amb ell. Potser no hi he entès el que... No, fixa't, el que dius està molt bé. Però ell diu que en el subjecte, en relació a l'esperit, també hi ha llibertat. A què vols dir això? Sí. També. Que és el del Job, el de l'Abraham i el del... Entens? Una altra llibertat la podríem posar enmig de subjecte. En realitat és el subjecte en si mateix. Penso que entre el subjecte i el carisma hi ha d'haver la distància o la mira prismàtic per guardar la llibertat. Aquests quatre... Què has dit, Josep? És un espectre. Estan a tot arreu. Sí, entre el subjecte i l'objecte... Sí, però aquest d'aquí jo el posaria més al mig. Perquè tant va per aquí com per aquí. Subjecte i el carisma. Però jo crec que l'amor, esclar, l'amor segons com l'entenguis també està aquí. Perquè tu fas el carisma amb amor, cap al fenomen. Diu que no està en contra del que dius tu, que està tot a tot arreu, que sí, que sí. Però el que passa que depèn de les definicions, entens? Perquè la llibertat es pot usar en sentit de llibertat respecte a les coses o llibertat respecte a Déu. I l'amor també li podria passar igual. Una cosa és l'amor a Déu i l'altra cosa és l'amor a les coses. I van a les dues bandes. Entens? Aquest model, l'esperit, hauria d'estar tot arreu. En canvi, no, mira, en canvi, per exemple, la unitat jo no. I la unitat està molt ben posada aquí. Aquí hi ha la unitat i aquí hi ha la diversitat. I la diversitat de creativitat. Sí, sí, exacte. Sí, exacte. Perquè crear vol dir crear coses, diversitat. I aquests dos estan molt ben situats, aquests dos. L'altre es poden valen per les dues bandes. Aquest i aquest, jo els posaria tal com estan. En canvi, aquest i aquest els posaria en les dues direccions, entens? Aquest i aquest. Vaja, això és opinar sobre el pensament d'un altre. Va. Què passa? Que arriba un punt que llibertat i amor és el mateix. No. És a dir, tenen molt punts... Podria ser el mateix si es volgués, oi? O pot coincidir. Però la idea de llibertat i la idea d'amor són diferents, perquè la idea de llibertat precisament és la idea de l'egoisme, jo diria. És la idea de que jo faig el que em dóna la gana a mi. I la idea d'amor és tot el contrari. És la idea, jo només actuo d'acord amb el conjunt. És a dir, que són les dues tesis del Kant. Entens? El Kant diu, actua amb tant llibertat com si no haguessis de donar comptes a ningú del que fas. I després diu, actua de tal manera com si la teva acció fos norma per tothom, perquè tothom hi estigués d'acord. Són els dos imperatius. Per mi un es lliure fins que no s'allibera. Què? Que per mi un es lliure fins que no s'allibera. I això què ve? I el lliure és el que s'allibera, que és que es fa esclau de l'amor. Tu, aquest concepte de llibertat, la definició que fas, és per mi l'antítesi de llibertat. Molt bé, doncs aquí tenim discrepància. Aquí tenim discrepància. Sí, jo diria una altra cosa aquí. Jo diria que només s'estima si un és lliure.
sigui, lliure de ser el que ets. O sigui, només pots estimar si dones el que ets. Independent, si a l'altre... Això últim ja no m'agrada, del que ets. No, no, del que ets o del que no ets. O del que seràs, o del que vols ser, o de mil coses. Bueno, quan dius el que ets... No, no, és que llavors ho enredes una altra vegada. Perquè fixa't, el problema de l'amor, el problema negatiu de l'amor, és que l'amor et pot convertir en un mecanicisme. És a dir, si tu tens de fer, només pots fer les coses que convenen al conjunt, tu no pintes res. És a dir, has fet un món molt, molt harmònic, que és molt amorós, molt harmònic, però mecànic. Perquè aquí ningú pot fer res aquí. No sé si m'entenen, que tot trebat. I jo vull un globalisme en el qual la sorpresa estigui dintre del globalisme. I per tant, la disharmonia, la discrepància... Entens o no? El I el que no ets. És que el que ets és una cosa, una necessitat. Escolta, jo el que vull és llibertat i no necessitat. Escolta, el que ets és el llibertat. El que ets és llibertat? No, de ser no, harmònic, no, no, harmònic, no, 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 el que... tontoller, sorpressiu, burro. Escolta, i murri. Per això s'usa la paraula d'ésser en el sentit contrari del sentit original. El ser sempre s'aplica a les coses constants, entens? Una persona és mamífer. Ara, si dius una persona és lliure, vol dir que no saps el que és. Perquè lliure no vol dir res. No sé si m'entens, lliure no sabem què és lliure. Lliure què vol dir? Llegir un llibre o no llegir-lo? Ah, no ho sé. Què vol dir? Posar-se això aquí o no posar-lo? Ah, no ho sé. Pues, què és ser lliure? Això és un no ser. Això en el llenguatge de l'Scott Eriugin en diria un no ser, això. Entens? Però, doncs, tu no sí, pots ja, estirar ja si no dones aquest no ser. Molt bé, però, que bueno, però no diguis el que és, sinó el que és lliure. El ser lliure, el fet de ser lliure. T'accepto el ser en aquest sentit. Entens? Ser lliure és ser lliure, no ser. Ho veus o no que vull dir? Sí, però tu és... Sí. Jo el problema d'expressió... Ah, però, diguem, el que passa és que sempre estem lluitant entre l'harmonia, salva l'harmonia, que nega la llibertat, i salva la llibertat que nega l'harmonia. I fer una envoltori que englobi, no que ho faci tot harmònic, ni tampoc que ho faci tot lliure, sinó que ho faci tot, és a dir, harmònic i lliure, i per tant amb problemes. Ho entens o no? Això és la qüestió. I per la banda d'aquí es tendeix a establir un univers quadrat, que quadra. Per això l'Església insistit per la banda d'aquí. I aquí és un univers enigmàtic, problemàtic, misteriós, que desquadra, es desquadra contínuament. Jo no vaig en contra dels quadraments, sinó que els quadraments han de ser substituïts contínuament per sorpreses desquadratives. I els desquadraments generen a la llarga una superació del desquadrament en un quadrament. Entens o no? Hi ha una espècie de moviment entre una cosa i l'altra. Jo el que et volia dir, està en la línia del que parlàvem abans d'en Leite. O sigui, el Jesús d'en Leite, d'alguna manera, és l'únic que pot estimar. O sigui... Bueno, això ja m'agrada. O no. És a dir, fixa't, això és una idea molt profunda. Això. A veure, quina és aquesta? Que per poder estimar es necessita ser lliure. Si no, no hi ha manera d'estimar. És a dir, qui estima sense llibertat no estima, és un mecano. Un mecano o un dependent de l'altre. Encara per harmònic que sí, però bé que funcioni el conjunt. Si el conjunt funciona bé perquè totes les peces estan obligades a fer un camí i el fan ben fet, i aquest camí és harmònic, aquí hi ha molta harmonia però no hi ha llibertat. Vale, això és la primera part. La segona, només pot... Haver-hi llibertat si hi ha amor. No? Seria aquesta la segona. Només ets lliure si et dones a l'objecte d'estimació. O sigui, això també és així. Només ets lliure lliurant-te. Ah, bueno, això és aquesta molt bo. Aquesta és la segona part. No. Estic totalment d'acord. I això jo ho deia d'una altra manera, però deia la mateixa idea. Jo deia que tot acte de llibertat genera un acte d'esclavitud. Fa 2 hores que ho estic dient. Jo, a mi em dóna la gana fumar. Pues fuma. I després tinc estors, eh? Però tu fixa't en l'estructura i el carisma. I posa i veuràs que hi és. Clar, que és lliure. Només ets lliure lliurant-te. I quan et lliures quedes esclau. Esclar, és claríssim. Però cuidado, que tu has de lliurar-te i al mateix temps ser lliure. Perquè llavors és creatiu. Això és el que ho fa generatiu. Això és el que dic quadrar-se i desquadrar-se. Continuament estàs... I això és el que ho fa creatiu. Sí, sí. Perquè aquest desquadrar-se és precisament no quedar-se amb... El meu carisma és fer de metge. I au, fer de metge. Sí, senyor. Això que deies tu de canviar de carisma.
entra la possibilitat de canviar de carismes, de no ser sempre orella. Però jugant amb aquests quatre principis, o si no, fotuda. Molt bé, molt bé, molt bé. M'encanta, m'encanta. Bueno, jo... Que consti que tots estem dient coses, estem dient quasi bé el mateix tot, Sí, però és que aquest exemple... Tu una mica més... Tu has dit que és desafortunat, jo el trobo afortunadíssim, aquest exemple, jo... Jo no dic que sigui desafortunat. Abans ho has dit a fora. No, home, però... Dic, home, és un exemplet que posats en pau. Home, perquè, perquè és molt més ric que això. És dir que... El pobre fa no, però quasi diria que, és dir, és molt afortunat tenint en compte que el que implica aquest exemple. Sobretot perquè... Aquest exemple implica la realitat del cos humà, que és complexíssim, és un bon exemple. El que passa és que ell usa quatre conceptes del cos humà. Sí, però abans ha parlat dels carismes i parla del bateig i que som un únic cos. Escolta, ho està tocant tot. Sí, sí. I et diu que l'ull no vulgui fer d'orella. Sí, sí. Escolta, és que és fabulós. Sí, sí. A mi és el que m'ha suggerit tota aquesta... molt bé, accepto. Val, intentem entrar en el capítol 13, que és el de la sort. Jo crec que després d'aquesta disquisició hi entrem d'una manera molt més rica. Sí, sí, sí. Sí, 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 crec que valia la pena aquesta pèrdua de temps. Totalment. Jo no sento pèrdua de temps, no. Gens. Si jo parlés les llengües dels homes i dels àngels, però no tingués caritat, fixeu-vos que abans se la posava l'última, ara per carregar-se-la la posa la primera. Suposo que aneu notant la intenció, no? Doncs, però no tingués caritat, seria com la campana que toca o el timbal que dringa. Fixa't que això del timbal que dringa, la campana que toca és una definició exacta de fenomen, eh? És a dir, és fenomen, pur. És a dir, quan l'esperit ha desaparegut, el carisma es converteix en pur fenomen, per l'ànima. La caritat és l'ànima dels carismes, i els carismes són l'ànima dels fenomen.